Frases disfressades. Ara us vaig a dir unes quantes frases que tenen un altre significat. Estan disfressades. Voleu saber quin és el significat verdader? Anem allà. Primera frase disfressada. Parlar pels colzes. Què ens imaginem? Un colze parlant. Bla, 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 bla. Però què vol dir realment parlar pels colzes? Parlar molt. Aquestes persones parlen pels colzes. Aquestes persones parlen molt. Una altra frase disfressada. Estar a la lluna. Què ens imaginem? Algú sentat en la lluna. Però què vol dir realment estar a la lluna? Estar distret. En classe, Maria està a la lluna. En classe, Maria està distreta. Una altra frase disfressada. Ser un tros de pa. Què ens imaginem? Algú amb cara de pa. Però què vol dir ser un tros de pa? Ser una persona bona. Júlia és un tros de pa. Júlia és molt bona persona. Una altra frase disfressada. Anar a pas de tortuga. Què ens imaginem? Una tortuga. Però què vol dir realment anar a pas de tortuga? No anar de pressa, anar molt lent. Marc va a pas de tortuga. Marc va molt lent. Una altra frase disfressada. Ficar-se les botes. Què pensem? Les botes ens les fiquem? Però què vol dir realment ficar-se les botes? Menjar molt. Lluís es fica les botes. Lluís menja molt. Una altra frase disfressada. Anar com una fletxa. Què ens imaginem? Com van les fletxes? Però què vol dir realment anar com una fletxa? No anar lent. Anar molt de pressa. Teresa va com una fletxa. Teresa va molt de pressa. Una altra frase disfressada. Açò val un ull de la cara. Què ens imaginem? Per exemple, un vestit que val un ull de la cara? Però què vol dir realment açò val un ull de la cara? Té un preu molt car. Aquest vestit val un ull de la cara. Aquest vestit té un preu molt car. Una altra frase disfressada. Trencar el gel. Què ens imaginem? Algú amb un martell trencant el gel. Però què vol dir realment trencar el gel? Començar una conversa. Lluïsa trenca el gel. Lluïsa comença una conversa. Diu, hola. Una altra frase disfressada. Tindre els ulls com a plats. Què ens imaginem? Algú amb els ulls com si tinguera plats. Però què vol dir realment tindre els ulls com a plats? No tindre son. Estar molt despert. Borja té els ulls com a plats. Borja no té son. Està molt despert.